Molt bona nit, Montfaller. Avui volem contar-vos la nostra història, que sempre estarà lligada a la lletra C, lligada als nostres casals, al canvi, al coronavirus, a les cendres renovadores, però sobretot a la C de Cor d'Honor, a la C de Carla i Consuelo, una C que avui es transforma en la C de comiat, perquè avui estos 26 cors tornen per tancar un cicle, el millor de les nostres vides falleres. Avui tornem al lloc on va començar tot per acomiadar-nos, però sobretot per a donar-vos les gràcies. Gràcies per fer d'estos 2 anys els més especials i increïbles. Ha sigut un conte diferent, en el que eixa C sempre ha estat present, la C dels contratemps, però també la C del compromís, perquè, sense cap dubte, tornaríem a acceptar amb uns tancats este compromís amb València i amb les Falles. I ho tornaríem a fer amb la C de les nostres Cors d'Honor. Contempleu aquestes 12 xiquetes que ja formen part de la història de València, però sobretot són història de la meva vida, perquè amb vosaltres he après el significat de paraules com companyes, cohesió, compartir. I no només heu sigut imprescindibles enguany, ho aneu a ser sempre, perquè ja són part de mi, la imaginació d'Amèlia, l'espontaneïtat de Carlita, l'optimisme de Blanca, la tendresa de Carla, l'energia de Gavi, la passió de Martina, la responsabilitat de Sara, la innocència de Clau, la perseverança de Cris, la seguretat de Mary, l'elegància de Natàlia i l'entusiasme de Bego, perquè totes juntes fem més forta eixa C, la C de començar aquest somni, la de caminar unides davant paraules tan dures com Covid, cancel·lació o confinament. La C present en la certesa La C present en la certesa que tornaríem. La C de la calor que hem rebut de tots els fallers i les falleres valencians i valencianes. En la C de confidents, de la combinació perfecta, de 12 persones que m'ha regalat la vida. Fa 2 anys érem 13 desconegudes que tenien en comú l'amor per la festa. Avui puc dir que sou amigues, sou família, sou la C de coratge, perquè vosaltres heu sigut les que aneu recolzar-me en els moments de debilitat, la mà que necessitava per alçar-me i també la veu amb la que cridar d'alegria. València pot estar molt orgullosa del vostre esforç i dedicació, orgullosa de la lleialtat de Débora, la dolçor d'Andrea Cea, l'alegria d'Anna, la valentia de Yasmín, la simpatia d'Helena, la bondat de Paula, la tenacitat de Jessica, la intel·ligència de Marta, la generositat de Clàudia, la fidelitat de Marina, l'empatia d'Andrea Grau i la positivitat de Raquel. I al nostre costat, les nostres famílies, que ja són una sola. Gràcies, pares, mares, germans i parelles, per ser els nostres més fidels seguidors. Mai ens cansarem de cridar ben fort, sempre 13.
Moltes vegades hem sentit això de passar a la història per un regnat atípic, per les circumstàncies, per viure, o millor dit, sobreviure a esta pandèmia, a la C del coronavirus. Una paraula que ens ha furtat el més valuós. És hora de mirar cap al cel i retre un sentit homenatge a totes aquestes persones que ens han deixat. Per això, com diu el nostre himne regional, valencians en peu al ciel. Tots en peu per enviar un calorós aplaudiment a aquestes estrelles. Momento muy emotivo recordando a las personas que nos han dejado en estos meses, en este año tan duro. Estic segura que allà on estiguem hauran sentit la nostra estima, com també volem que la reben tots els sectors de la festa tan essencials per a nosaltres. Veritat, Consuelo? Així és, Carla, perquè este camí ha sigut molt millor gràcies a ells, perquè eixa C també és la de crear les nostres teles, confeccionar la nostra indumentària. Gràcies, indumentaristes, orfebres, perruquers i maquilladors. Gràcies per la vostra ajuda incondicional, per la vostra calma i comprensió. Una C que es maneja a compàs de la millor música, que es troba en els coets de la nostra pirotècnia, en el colorit de les nostres flors, eixes que van portar amb devoció a la nostra mareta. Una C present a les cendres renovadores, la C de Cadafal, la de la capacitat dels artistes fallers, la creativitat dels poetes festius i tants altres professionals que treballen per fer més gran encara la nostra festa. Ha sigut el regnat de la C de comissió, perquè els grans protagonistes sou vosaltres, els fallers i les falleres. Gràcies per no abandonar, gràcies per fer possible que les falles hagin sigut la primera festa en tornar, la llavor per a moltes altres. Gràcies a la C dels cossos i forces de seguretat, a la C dels components de la mesa de seguiment i a la C de la conselleria, per permetre viure les falles al setembre i per fer possible la C de la continuïtat, per continuar sent fidels a la nostra cultura, a ser patrimoni immaterial de la humanitat. Hem parlat de moltes Cs i ens falta una molt important, la C de Carlos, el nostre president, que anava a dir-nos tot el que ens quedava per viure després d'aquell 10 de març, que anava a dir-nos que anàvem a viure la C del canvi de l'honor de tindre no un, sinó dos presidents, Pere i Carlos. Pere, mai m'havia divertit tant llançant caramels, encara que, ara que ho pense, mai ho havia fet. I Carlos, quan em convides al teu cinema, això sí, haurà de ser a una pel·li que li agrada a Martín. Gràcies als dos per ser i estar. Gràcies, Pere, per ensenyar-me el verdader significat de la paraula resiliència i per estar sempre al meu costat, fins i tot en la distància. Gràcies, Carlos, per ser un home de paraula i regalar-nos la possibilitat de viure unes falles especials i històriques.
2 presidents que han estat molt ben rodejats, 2 directives que han estat pendents de nosaltres i que han treballat de debò sense esperar res a canvi. Persones que t'ensenyen moltes coses. Com saludar. Aquí un bes al front pot temperar tots els nervis. Que les esperes al cotxe es poden transformar en espectacles de màgia, que poden ser les teues confidents de somnis. Que les mantenidores poden fer les fotos més boges i que els viatges interminables són més divertits si són amb olor a aloe vera. Fan del cotxe la teua segona casa i es convertixen en els millors consellers, amb els qui he fet milers de selfies que ens quedaran per a nosaltres. Amb elles i ells he après que els rams de flors són més bonicos si es compartixen i que de vegades el protocol està per a votar-se, però només de vegades. Per tot això, gràcies a Ximo, Carmen, Javi, Cristina, Pepa, Amparo, Irene, Maria, Sera, Lucía, Dani, Ima Guerrero, Irma Mata, Ramon. i Pepe. Gràcies a vosaltres i a les vostres delegacions. El treball dels components de la Junta Central Fallera és sinònim de la sede de creixement, perquè sou els responsables de fer créixer la nostra festa. Les falles també s'escriuen amb la C de Comunitat Valenciana. Enguany hem tingut el privilegi de conèixer a totes les màximes representants de les juntes locals i a les festes veïnes d'Alacant i Castelló. Gràcies Isabel i Marina, belleses del foc d'Alacant, i Carmen, reina de les festes de la Magdalena de Castelló. Hem compartit la passió per les nostres tradicions i no tinc cap dubte de que les vostres ciutats i festes han tingut les millors representants. Açò és només l'inici d'una amistat que perdurarà en el temps. Les portes de València i del meu cor sempre les tindreu obertes. Noelia i Valeria, belleses del foc infantil d'Alacant, i Gala, reina infantil de les festes de la Magdalena de Castelló. Quants moments hem viscut juntes, i encara que la Covid no ens ha deixat viure les vostres festes, amb tot el que m'heu contat és com si haguera estat allí. Però no dubteu que aniré a visitar-vos, per a veure de nou el vostre somriure. Aquesta amistat és eterna. Però a més tenim el privilegi d'estar agermanats amb les festes de la Primavera de Múrcia i els Sant Pedros de Burgos, Maria Teresa i Alicia, Àngela i Helena. Esperem que la unió de les nostres festes continuï per molts anys. Les vostres també les tenim marcades al calendari. Com també tenim marcat aquell dia on 7 persones escrigueren el nostre destí. Gràcies Irma, Alicia, Sandra, Carmen, Vicente, Coco i Ricardo per regalar-nos aquesta experiència, però sobretot per ajuntar-nos a les 13. Bé, més que a les 13, a les nostres 13 famílies. Eixes que han estat per a tot, en les rialles i en els plors, per videoconferència o de manera presencial. Mai oblidarem els vostres aplaudiments, encara que tots sabeu quin és el que m'emporta en el cor, eixint d'un hotel d'Alacant. Que grans sou en família 2021 i quines filles teniu. Vosaltres també, mamà, papà, Laura i tota la meva família. Gràcies per ajudar-me a aconseguir una altra seny, la de complir somnis. Gràcies, papà, per la teua calma en els moments de tensió. Gràcies, Laura, per la teua comprensió i generositat al prestar-me el temps en família. I gràcies, mamà, per ajudar-me a convertir en realitat el nostre somni. Ser fallera infantil, infantil de València.
Avui estem ací gràcies a 7 persones que van fer realitat el nostre somni. Jorge, Vicent, Gueguet, José Vicente, Enrique, Cristina i Maria. Vosaltres ens regalareu l'inici d'esta ser, d'este camí juntes. Mai tindrem suficients paraules d'agraïment per la vostra estima i el vostre recolzament present en cadascun dels moments que heu tingut l'oportunitat de compartir amb vosaltres. Avui, com sempre, sóc jo qui posa la veu, però aquestes paraules són de part de l'Estretxe. I com no, res haguera sigut possible sense l'ajuda de la meva família. Gràcies, papà, per la teua tranquil·litat en els moments més complicats i per estar sempre pendent de vestir-me. Mamà, tu has estat en cada prova, en cada elecció. Has sigut imprescindible en el dia a dia. Gràcies pel teu esforç, per la paciència i per cada volta que m'has nomenat fallera major de València posant-me la banda. Junt a vosaltres, Majo, Nacho i Boro. Gràcies als 5 per somniar al meu costat. Gràcies per ser incondicionals. I si hi ha una C que va aparèixer per a quedar-se, eixa eres tu, la meua C, Consuelo. Sempre havia escoltat que entre falleres majors de València es crea un vincle especial, que tan sols amb una mirada la connexió és increïble. I és cert, més encara en el nostre cas. Mai una mirada m'havia dit tant. Eixos ulls m'han demostrat infinitat de sentiments, entre ells la C de complicitat. Gràcies per estimar-me tant. Per ser, junt a la teua cor d'honor, eixe espill on reflectir-nos. I com no, gràcies a les vostres famílies. El 16 d'octubre de 2019 vaig conèixer a una personeta que em va robar el cor i em va transmetre des del primer moment la seva emoció i felicitat. Qué momento, qué momento. Ese es el sentimiento fallero. No m'està aguantando, però... Juntes hem après a parlar amb la mirada i a dir-nos molt amb poques paraules. Hem escrit este conte amb la C de Carla. Tu has sigut el meu motor en els moments més complicats i la meva companya en els més feliços. Per això avui tan sols et demano una cosa, que continues creixent i que aconseguissis tots els teus somnis, però sobretot que em deixis estar al teu costat en cadascun d'ells. Gràcies a tu i a tota la teva família per fer d'estos 2 anys perfectes. Qué bonito. Precioso, Qué bonito, sí. precioso discurso. Ahora para congratular este pedazo de discurso. Sí. I ara, Consuelo, cal parlar d'una altra C vital, la de Casal, la nostra segona llar. Vull torne amb vosaltres, a la C del meu sector, Camins al Grau. Vull torne a la meua comissió. Vull torne a la meva comissió, Ramiro de Maeztu els Lleons. Gràcies, Lleons, per acompanyar-me en tot. I espero que estigueu tan orgullosos de mi com jo estic de tots i totes vosaltres. Su falla, su falla. Avui s'escriu amb la C de casa. Torne a la Roqueta Arrancapins, el sector que m'ha vist créixer i m'ha acompanyat sempre. Gràcies per viure amb mi, per la il·lusió compartida i per la C de confiança. Torne al Albacete Malvà, encara que sé que una xicoteta part de mi sempre es va quedar allí, en casa, amb vosaltres. Gràcies per fer del meu somni el vostre. Avui torne feliç i amb ganes de retrobar-me amb tots vosaltres. El recuerdo para su comisión de Albacete Marvá. Y ya prácticamente pues finaliza el I discurso. avui, com no,
Aquest regnat no podia concloure sense la C de candidates, perquè este regal va començar on esteu ara totes vosaltres. 73 xiquetes i 72 dones que estan acaronant el seu somni, allò que tota valenciana i fallera anhela. Avui comença un any de somni per a 26 de vosaltres. Aprofiteu al màxim este aprenentatge únic d'esta meravellosa botxeria que són les falles. No oblideu mai ser vosaltres mateixes i que representeu a la millor ciutat i a la millor festa del món. València i les falles us esperen. Estem desitjant conèixer-vos. Vos demanem que encara que pot ser que no siga un any normal, no deixeu mai que el desànim puga amb vosaltres, perquè cap pandèmia pot amb l'amor per la nostra festa. Fallers i falleres, valencians i valencianes. Així tenim a les Corts d'Honor i a les Falleres Majors de València per a l'any 2022. Ahí están, Lucía. Ahí están. I ara sí, només ens queda dir... Gràcies, València!